regidora, nuestra regidora preferida, Neus. No, porque cabe con los dos. Y ahora, primero volver a repetir el agradecimiento a todos, porque año tras año, si cumplimos 10 años, seguir viniendo aquí. El agradecimiento a todos los colaboradores que tienen Exilio Motero, a la colla infantil de Diablas, que están preparando unos bocatas tremendos. Un aplauso para ellos, porque es el primer año que están con nosotros. Agradecimiento a todos los stand y, por supuesto, a todos vosotros una vez más por venir y por compartir esta afición con nosotros con las motos. Ahora, por petición del Ayuntamiento, me gustaría que subieran arriba del escenario el presidente de Exilio Motero, Paco, páselo. Francisco Sedeño, páselo. Y Zanarcán, Sergio Jiménez, el secretario, por favor, que suban arriba. Sí. Ya la tengo, tranquilo, tranquilo. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Las pilladas de chirica. Y todo esto se debe a que por el 10º aniversario de Exilio Motero, el Ayuntamiento quiere hacer entrega de una placa conmemorativa a Exilio. No. ¿Vos que la llegeixi jo? ¿Leo jo? Sí. Ja, és que me gusta mucho un micro. Mira, aquí posa l'Ajuntament de la Vila de Piera a Exilio Motero, en reconeixement per la tasca duta a terme durant 10 anys, donant a conèixer Piera arreu del territori i cohesionant i dinamitzant la vila, en especial al barri de Can Bonastre. ¡Que os queremos! Muchísimas gracias, Ayuntamiento de Piera. Podemos decir que el mundo motero tiene vida también en Piera gracias a ellos. Doncs vinga, doncs estem aquí al carrer Josep Ballesteros, aquí amb una gran esplanada plena de motos. Jo calculo que hi ha més de 1.000 motos, segur que tenim avui aquí a la Vila de Piera, en un ambient motero. Fantàstic, fantàstic. Ara estem ben acompanyats amb la regidora, la senyora Neus Núñez, regidora de l'Ajuntament de la Vila, el Sergio Jiménez, amb la placa ja, que no se li escapa la placa, l'alcalde de la Vila de Piera, el senyor Jordi Madrid, i el nou president, lo digo bien, Sergio, el Paco Páselo. Paco, t'han enredat, diuen. Sí, una mica que m'han enredat, però bueno, són coses de... Era passant per tots els càrrecs i al final m'ha tocat ser president. Tot un honor. Tot un honor, pues ser president de l'Exilio Motero. Amb un dia fantàstic, el temps ens acompanya a més de 1.000 motos. Pues sí, perquè la veritat és que poder assolir un èxit amb tota aquesta gent, és una cosa, no sé com et diria, que és plena de goig i poca cosa més es pot dir. Alcalde, senyor Jordi Madrid, ostres, has vingut amb moto perquè et veig amb el casc aquí preparat, però quan veus aquest ambient motero, què pensa un alcalde? No, això és fantàstic. Només tinc paraules d'agraïment al moviment, a l'Exilio Motero, perquè ja fa 10 anys que fan aquesta festa i cada any van a més. O sigui, cada any el poble va a més. De fet, avui si et passejaves per la Vila de Piera, veies tots els carrers plens de gent, els restaurants, els bars, tots fent caixa, és a dir, que per tant, un èxit, un ambient fantàstic d'amistat, de concòrdia, la veritat és que molt maco, molt maco. Es fa turisme, es fa comerç, es fa Piera i, bueno, i com diem, tots estimem Piera així. Es fa cultura, està de tot, o sigui, és fantàstic, fantàstic. Sí, sí, estem molt contents i agraïts, evidentment, a l'Exilio Motero, al president, al Paco, al Sergio, que ja fa molts anys que està volta amb això, a la regidoria de festes, és a dir, la veritat és que molt, molt, molt contents, molt satisfets i fins l'any que ve, eh? L'any que ve hi tornem, i l'any que ve 11 i a buscar el 25, no? Paco, t'has imaginat, eh, Sergio, Sergio, 25 anys? Ja veurem si farem l'any que ve, que estem molt fotuts ja, eh? No, no. Hem comprat 600 birres, he tingut que anar al dia, m'he emportat totes les cerveses que tenia.
totes. I l'aigua, i l'aigua. He tingut que passar al aigua, que aigua no, a l'aigua a la font. He tingut que anar a passar per la Guissona. El Guissona no tenia moltes, però també m'he sentit totes, no sé, no sé, no sé. Forquilles, gots, de senglar queda mitja olla allà i no sé quina hora és, però... Fins on, escolta'm, Sergio, fins on pot arribar aquest exilio meteor, aquest èxit com el d'avui? Fins on podeu arribar? A veure, nosaltres tenim un límit humà, vale? Som una associació petita i això comença a créixer molt. Avui estem treballant amb els Diables de Piera, que són una associació una miqueta més forta, ens estan ajudant a fer els bocates, també a agrair-li. Els infantils. Els infantils, la colla de Diables Infantils. I mirarem l'any que ve a veure si ens agresquem. Ens farà falta més ajuda, perquè... Jo proposo, ara que el Luqui quasi que ja ho ha dit, que canvieu el nom i en lloc d'Exilio Motero us dieu Éxito Motero. Que estem allà, eh? A l'èxit Neus és èxit rotund, eh? Com diu? Èxit rotund. Jo, per mi, és que és d'agrair tota la tasca que estan fent i no vull posar paraules que ja s'han dit, perquè jo estic super orgullosa, fa 4 anys que sóc la regidora seva, sóc la tieta, eh? Llavors, clar... Tots són com germans, jo he intentat ajudar-los amb tot el que ha sigut necessari. Des dels consistoris se'ls ha ajudat a tot. Aquest any ve tribut a CDC, el sí. Roxy Band, que és brutal, que després ho veureu. I només agrair doncs, tota aquesta tasca i aquest treball tan bèstia. Jo hi vaig estar, Paco i Sergio, fins bastant tard a la nit, sí. Perquè quedés tot ben preparat i ben posat. La gent que fa el senglar, que cou el senglar, que això és molt important... I tota aquesta gent que porta el seu granet de sorra, perquè també donem a conèixer, com deia l'alcalde, el nom de Piera doncs, arreu de Catalunya. Ve gent de Catalunya, ve gent inclús de... En parlàveu ahir, algú d'Alemanya i tot, havíeu dit, no? Venia un grup que tenia un capítol a Alemanya, sí. Sí. D'invitats, o sigui, la gent de Barcelona les han invitat i estan aquí. Estan aquí els alemans. Ja, no ens podem descuidar, que aquí s'ha menjat un senglar boníssim, per tant hem d'agrair al cuiner, al Cristian, del restaurant Can Vidal, per tant, un agraïment molt, molt, molt gran, perquè el senglar estava boníssim, que costa molt fer el senglar, eh? Perquè sempre queda molt dur, estava molt tendre. El passat aquest divendres vam estar, el Sergio i l'Irra van estar al restaurant Can Vidal, van fer una gravació fantàstica, aquesta gravació que es va fer. Ostres, veure aquelles olles, com remenava el Cristian, ostres, el xef, va, menudo xef. Ah. Sí, a sobre, aquest any, com bé ha dit ell, el matadero, on es porta la car, ens han portat el senglar petit, o sigui, que no era un macho grande, i la carn és més tova. Avui. Molt més tova, està molt tendre. Ben cuinat i més tendre. Per una vegetariana això és un horror el que esteu dient. Jo m'han dit, tens una alternativa vegetariana, que sabeu quina ha sigut? Doncs, bocata de bacon. Que també està molt bo. Ells em cuiden sempre molt, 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 que sí. També ho haig de dir, quan anem a fer alguna festa o alguna cosa a Can Bonastre, que és el seu punt de trobada, sempre em fan una paella vegana, que això és molt d'agrair. Sí. I endavant, em faria una altra vegada carnívora només per menjar aquest senglar i per estar amb ells. Escolteu, nois, felicitats, felicitats Neus, felicitats Sergio, felicitats Jordi, felicitats al nou president, al Paco Páselo, i ja l'any que ve, l'11, l'any que ve més motos, i l'any que ve, a lo millor, pues no sé si cabremos ja aquí, eh, Sergio? Això està petit, jo no sé com ho veieu vosaltres, però jo no sé com fer-ho ja. Ei, amb el soroll de la moto, amb el soroll d'aquesta gran moto que ara marxarà cap a casa seva, a lo millor, ens despedim d'aquesta entrevista, que és genial, i visca Exilio Motero. Som-hi!